Arribaré a ser el millor estafador. El que jo vull és guanyar diners amb un títol enganyós. Tindré el mòbil ben carregat, em cansaré quan arriba el cantó. I ja podré per fi gravar el pitjor vídeo de Pokémon GO. Pokémon GO, me caguen tot. Puto servidor, vaig en Vespino, hacia el cantó. Pokémon, tu eres suscriptor i el meu vídeo fa pudor. Pokémon GO i grava un vídeo. Oh sí, vull un puto Caterpie, però capture un puto pitch en Pokémon GO. En Pokémon GO. Pelailles, com va l'assumpte? Hòstia, avui la veritat és que tinc els collons un poquet inflamats. Sí, comencem fort, comencem fort, perquè la veritat és que el tema ho requereix. Avui, com estava dient, tinc els collons molt inflamats, i la causa ve degut a tot el tema este que s'ha muntat en el Pokémon GO en YouTube i tot el tema este, Pokémon? Ojo, antes de res, dir que l'aplicació Pokémon GO a mi em pareix de lo més respectable, no? Perquè, no sé, és una aplicació que està molt bé, és molt entretinguda i que enganxa, però con la mare que ho ha parit. I a més, és que de xicotet jo sempre somiava en capturar Pokémons pel carrer, no? Y la verdad es que está muy bien la aplicación. Pero, como toda cosa, ¿no? Tiene su lado oscuro. Y el lado oscuro de esta cosa es que los youtubers, como no, han eixit al carrer y bueno, han grabat vídeos que tu en principi dius, hòstia, pues un vídeo està de puta mare, no? Però és que no han gravat un, han gravat 254.000. És que aguanteu, perquè si seguim així, la gent anirà a les immobiliàries a comprar cases que estiguen propet de Poképarades. A lo millor són més cares, però com està la Poképarada, Però bé, deixem-nos de tonteries i avui volia comentar alguns vídeos de merda que estan invadint, perquè jo utilitzaria aquest verb, invadir YouTube, i estan omplint-lo de merda, però com si es tratara d'un vertedero municipal. Anem a començar en un artista, un héroe nacional, com no, nacional sobretot, i que molts coneixereu, i jo, de veritat, que este va m'he dut 2 anys o per ahí, en totes les redes socials i tot això, i encara continue buscant-li la gràcia, Continue encara buscant-li-la i no crec que la trobi en un futur. De moment, anem a veure el que opina este home sobre el Pokémon GO, sobre la aplicació, y después salimos a... Tírale. Estoy aquí en la playa de Conil y Quillo, la gente está a gilipollá perdida por mi madre. La gente está a gilipollá, tío. La gente está buscando Pokémon con el puto móvil. Por favor, tíos de 20 años, de 18 años, de 22, o sea, una edad ya. Y yo estudiando una carrera, cojones, ya, los tíos, el que está estudiando. Y yo, por favor, que yo con esa edad estaba metiéndole cuello a todo lo que se me veía, pichar. Y si no había tía, yo estaba en mi casa matando una paja. Que el único miedo que yo tenía con esa edad era si me cogía mi madre haciéndome una paja en mi casa. Hello, darkness, my old friend. Anem a veure, per lo que jo he entès, este home ara pensa que la gent està a gilipollar perquè gasta una aplicació de mòbil que consisteix en buscar Pokémons pel carrer, i jo crec que este home volia confessar que de xicotet es feia pajes a mansalva i quan no se feia pajes pues intentava acosar a qualsevol dona pel carrer, tenia que confessar-ho, i l'única por que tenia era que el pillara sa mare fent-se pajes. Sí, n'hi que confessar-ho, Álvaro Ojeda, ho sabíem tots que tenies que confessar això, però bueno, tu espera que estigues tranquil en la teva casa nacional i espanyola, i bueno, i anem a deixar d'estar perquè estan entrant ja una esquete, estan també ja oix. Però bé, anem a seguir amb més vídeos de merda. És que t'ho jure, i se m'olvidava ja, que hi ha una moda que és posar en el títol del vídeo jugando Pokémon GO y pasa esto. Después entras al vídeo y no pasa una puta merda. Busco Pokémon en África y me pasa esto. Vale? Anem a veure què li passa. A veure, si no se'l menja un lleó, vaig a donar-li un dislike, però com la catedral de Burgos, de gran. Yo me voy de ahí ya. Vale.
Vale. Os juro... Me he cagado. Joder, para decir que te has cagado, falta un minuto de vídeo. Es que es para cagarse, tío. Mai millor dit, Pero os juro, ahí no me vuelvo a meter. Está lleno, chavales, de vegetación, ¿vale? No se ve nada. Si te sale ahí cualquier cosa, y he arriesgado mucho, me voy ya de aquí. Lo siento mucho, pero no puedo grabar más. He visto una puta cabeza asomarse, tío. Una puta cabeza negra, ¿vale? Lo que entenc de este vídeo es que busca Pokémon en África y me pasa esto. Le pasa que fugís de la vegetación y ha visto una cabeza negra asomarse. Serien els meus collons que s'han inflamat tant, que s'han assustat i han immigrat a Àfrica i t'han vist la cara de mongolo que tens. Perquè els meus collons estan negres de veure vídeos de merda d'estos, de veritat. És una cosa espectacular. Joder, hòstia, estic suat ja de la merda esta, en serio. Bé, anem a seguir en vídeos, Un Pokémon. Hostias, espera, eso es un calamardo, no me jodas. Puto calamardo. Bueno, Fei era un puto calamardo. Yo no quiero calamardos. Pokémon. Ai, jo tinc que aguantar tot això, Jo perquè tinc que aguantar tot això com a consumidor de YouTube que soc, Vaig a posar una reclamació, perquè això no pot ser, Això no pot ser. On està la fulla de reclamacions, així? Un Mewtwo. Mira. ¿Por qué no lo capturas? Maldita seas, Pokébola. Ay, no, el Mewtwo se ha escapado. ¿Dónde cojones está el Mewtwo? ¡No! ¡Mi móvil! ¡Se ha roto mi móvil! Impressionant el vídeo, Impressionant. A veure, 600.000 suscriptors, senyores i senyors. 600.000 suscriptors. És increïble, Joder, tío, joder. És que és increïble la quantitat de merda esteu carregant-se YouTube des de dins. Vos ho dic en sèrio, Ara, últimament, si voleu entrar a YouTube, agarreu paper higiènic, perquè possiblement eixiu bruig i possiblement agarreu coli, hepatitis, no sé. Molta merda n'hi ha audiovisualment parlant en YouTube i la meva conclusió de tot això és que com a aplicació Pokémon GO està de puta mare, està de categoria, perquè de xicotet jo somiava en capturar Pokémons pel carrer i això estava molt guai, i que siga realitat pues és estupendo, no? Estupendo. Com a contingut audiovisual tinc que opinar que és una puta merda, una puta merda, quasi tots els vídeos, que no tots, alguns estan bé. Alguns, poquets se salven, però alguns estan bé de Pokémon GO. Però bé, no vaig a lamentar-me més, jo crec que tenia que expressar-me, de veritat, no podia quedar-me callat perquè si jo reventava com una magrana per dins i tenia que dir-vos algo, i se m'ha oblidat. Say something, I'm giving up on you. Vull fer una nova secció en el canal titulada El consultori del Renau, en el qual les pelailles podran preguntar-li qualsevol cosa que vulguin al Renau. Sí, esteu sentint-ho bé, via mòbil, sí. I per això vos deixo el telèfon que vos deixo així baix per a que m'envieu àudios, qualsevol dubte que tingueu i faré un vídeo sobre això, vale? I jo que no res, apunteu el número i parlem per ahí. Vinga, no res més, una salutació, una abraçada i molts besitos.